Bon dia, benvinguts a una nova tertúlia d'Esport 99, la mirada esportiva de la generació de 1999. Tertúlia número 97. Evidentment, agraïm a tots els que ens segueixen en aquesta tertúlia. Avui no comptem amb l'Adrià Saladrigas, encara no sabem per què, però ja ens ho dirà, suposo. Bé, comencem amb el tema del Madrid. El Madrid encara no ha perdut cap partit ni a la Lliga ni a la Champions. Creieu que guanyarà algun títol? Bé, la veritat és que el Madrid porta molts partits sense perdre amb Zinedine Zidane. Aquesta temporada no ha perdut, però ja ve de la temporada passada. Primer a la Lliga amb 4 punts d'avantatge, la Champions classificat. Jo crec que és un equip que no té un joc correcte, no juga bé, però està clar que té un equip amb molt bona qualitat individual i està tirant endavant els partits. Potser se li acaba aviat, això. No, clar, jo diria que hauríem de saber per què es va fitxar Zidane, si per resultats o per bon joc, perquè... No, però vull dir, si es va fitxar Zidane per resultats, està clar que li va perfecte, que el renovin fins 2022, però potser en algun moment algú diu, hosti, no estem jugant bé o estem vivint de la pegada d'una bona delantera. Jo crec que al Madrid el joc, a l'afició li sona una mica igual. Sí, però potser en algun moment ja es comença, si el Clàssic es perd, per exemple, si el Barça guanya el Clàssic, potser sortirien els fantasmes de... això ja es venia venint a veure perquè no juga bé. No, aquest és una mica l'espíritu del Madrid des de fa molt de temps, el que diuen és l'espíritu de Juanito. Ja es va veure a la final de Champions la primera contra l'Atlético, que marquen al minut 94, i és un equip que és això, que sap aprofitar i marcar gols en moments claus del partit, que sobretot als trams finals, això quan el resultat va ajustat, i això acaba que al final en comptes de molts partits potser si els has d'empatar doncs que aconsegueixin els 3 punts i és possiblement això perquè encara el Madrid el perquè que encara el Madrid no hagi perdut i el Madrid és el que dic ara, aquest any no està tenint un bon joc ni l'any passat amb Zidane des que va començar no està tenint un bon joc, però és un equip que sap aprofitar les ocasions i gràcies a això li dona bons resultats. I perquè Cristiano va marcar un hat-trick i Benzema li va salvar les castanyes al Madrid a Lisboa, però fins ara Bale havia estat l'únic que estava salvant-se de la BBC, de l'antena, i just ara se li lesiona, no jugarà al Clàssic, no jugarà al Mundialet de Clubs, i potser aquí pot trobar... Sí, haurem de veure, també destacant això del Mundialet de Clubs, molts equips, després del Mundialet, agafen una baixada... Sí, no? El que va fer Ancelotti per guanyar el Mundialet. El Barça no li va passar, per exemple, però sí que acostuma a passar, haurem de veure fins quan arriba aquesta ratxa d'imbatibilitat del Madrid, perquè realment és que és això, veig el Madrid jugar i sempre doncs, o un penal o un corner, amb defenses que fan gol... El que està clar és que el Madrid ha estat obtenint bons resultats i a més amb moltes baixes que han tingut, primer van tenir a Cristiano, després van ser Casemiro i Modric, i després Kroos i ara la lesió de Bale. I tot i això s'ha sigut sobreposar la situació i no està tenint problemes. I, per exemple, no és que estigui destacant amb algun millor que l'any passat, perquè, per exemple, defensivament crec que és més fluix. Aquest any Sergio Ramos ha fet errades. Sí. Varane també ja ha tingut partits fluixos, per tant, no ho sé. Sí, però just un any passava el 0-4, Benítez estava com estava, el Pau va saludar el Cherisev i clar, els madridistes poden mirar aquest any i dir estem molt millor que l'any passat. I destacant la lesió de Bale, dir que potser llavors jugarà al Camp Nou amb Cristiano i Benzema a dalt Puntos únics. I posarà 4 homes perquè jo crec que a Zidane el que li interessa al Camp Nou és acumular molts jugadors i trencar. Potser hi ha possibilitat que jugui Morata o suplir, jo crec que hi ha un jugador per suplir la baixada de Bale que és Lucas Vázquez. Lucas Vázquez jo crec que és un jugador que pot suplir molt bé Bale i que realment si juga contra Barça em preocuparia perquè és un jugador molt bo contra avui i que per la banda de Jordi Alba realment pot fer molta mal. I també defensivament és un jugador que s'ho deixa tot i que segurament en portaria també és un jugador que, perquè no es diu que no acaba el seu nom a Minyo, no té gaire reconeixement, però és un jugador que penca i que potser... Fa por el Madrid? No, fa respecte perquè evidentment estàs 4 punts per sota i Benoeta, que és un camp difícil i a més tens l'obligació de guanyar-los al Clàssic sí o sí si no vols perdre pistonada, però por no crec que sigui la paraula. Jo diria que s'ha de mirar que fa un any potser, almenys en el meu cas, quan preguntàvem això i dèiem fa respecte i després se li va clavar 4 al Bernabéu i quan va venir el Camp Nou tothom deia el Madrid està ja amb 10 punts i al final guanya, així que sempre s'ha de dir que se li té respecte, no, el Madrid? Jo crec que por no, perquè el Barça també té un equipàs i a casa ha de ser capaç de poder guanyar més amb el Trident. Jo crec que el Barça aquest any el problema que ha tingut és que el Trident, crec que amb el partit del Celtic Park només han jugat 9 partits junts
i a diferència d'altres temporades, algun dia ha faltat Neymar, altres Messi, Suárez també Iniesta, jo crec que Iniesta, per tant el Barça també, jo crec que quan pugui jugar més amb l'equip de gala farà un salt. Esperem que sí. Molt bé, demà el Barça juga a Noeta i no guanya des de l'any 2007. Es trencarà aquest malefici? Com ho veieu? Esperem que sí, és el que he dit abans, és obligat guanyar, he dit que era obligat guanyar el Madrid, però evidentment és obligat guanyar aquest partit si no es vol perdre la pistonada respecte al Madrid. Sí, és que no, o sigui, ni m'afici ni a Noeta ni res, s'ha d'anar a guanyar perquè no es poden perdre més punts. Si no haguéssim perdut, per exemple, empatat contra el Màlaga, potser un punt a Noeta no seria del tot negatiu. Sí, però això s'ha de guanyar sí o sí. El problema és els partits que hem perdut a casa, per tant estàs obligat a sumar en aquest tipus de partits. Sí, les empanades contra el Celta, sí. Des del 2007 no es guanya, també dic abans, per exemple, estem veient imatges de l'any passat, recordo un partit que vam xutar molt i Rulli ho va treure tot. Jo crec que si el Barça és un camp difícil, històricament. I la Real aquest any està molt bé. Sí, molt bé, tenir en compte. Molt bé, doncs esperem un bon partit del Barça per demà. Canviem d'esport, la penya, i el nostre esport local d'elit, el Club Joventut de Badalona, victòria important la setmana passada contra el València, i aquest cap de setmana partit d'exigència al camp del Bilbao Bàsquet. Bueno, crec que la sensació com en el partit del València va ser una mica com l'Unicaja, no? Que està molt guanyar, que és una victòria de prestigi, però potser que agradaria que més que es lluités contra els equips de la teva lliga. Sí, estic molt d'acord. Com a sorpresa va ser molt agradable, evidentment, guanyar el València, jo personalment no m'ho esperava. I bueno, l'equip va donar molt bones sensacions l'altre dia, però és això, contra els grans sembla que l'equip està molt concentrat, estan tots molt ficats. En canvi, contra equips de la nostra lliga, que podríem dir, com per exemple el camp d'Estudiantes, els jugadors no estan enxufats i pateixen les desconnexions que pateixen que fan que al final acabis perdent el partit. De moment hem perdut els partits que potser a principi, abans de començar, hauríem dit que guanyaríem, i els que hem guanyat, altres que diríem com a perduts, i guanyar els que has de guanyar i després guanyar aquests que són com un suplement és el que després et poden inspirar a altres coses, però si no guanyes els que per rivalitat, per igualtat més o menys de pressupostos has de guanyar, doncs... Sí, potser el més positiu és que s'han guanyat aquestes victòries de prestigi a casa i no fora, que va bé pel tema de l'afició, no? Perquè si a casa perds contra el Iberostar, que està molt bé, però o Fuenlabrada, per ficar un equip així, no estic també, i després vas al camp del València i guanyes, potser emprenya més que no que guanyin a casa. I és això, la gent està contenta, fins i tot el dia que es va perdre contra la Laboral, la gent va fer una gran ovació, per tant, jo crec que a casa el joc està sent bo i fa falta això, no fer-se fora a casa per tirar endavant la temporada. I destacar Jordan, que porta poques setmanes i està sent molt millor que Estats. Sí, que porta bastant més. Estats que no va jugar. Estats que ja no va jugar cap minut, no va entrar ni a la rotació. Molt bé. Entrem ja en temps de la càpsula esportiva. Avui ens ho portarà en Lluís Mella, que ens parlarà de la Fórmula 1. La càpsula esportiva d'Esport 99. Doncs us faré un resum ràpid de l'últim gran premi d'aquesta temporada, que és Abu Dhabi, un gran premi que abans es disputava a Brasil l'últim, però quan es va fer el gran premi d'Abu Dhabi se li va prometre que seria l'últim, que és més glamour, té més glamour perquè es pot decidir el campionat. S'arriba amb una posició ja acabada del Mundial de Constructors, que és que Daniel Ricciardo quedarà tercer segur, i del Mundial d'Escuderies, Mercedes ja ha quedat primer des de feia moltíssimes carreres, Red Bull segon i Ferrari tercer. L'atractiu d'aquesta carrera és saber que guanyarà el Mundial Nico Rosberg o Lewis Hamilton. S'ha de dir que Nico Rosberg té moltes paperetes perquè el normal seria un doblet, que algú quedés es decideix en aquesta carrera. El normal seria un doblet de Mercedes amb Hamilton primer potser perquè té més exigència i Rosberg segon, i la veritat és que Hamilton necessita una carambola perquè hauria de quedar primer i que Rosberg quedés com a mínim quart, i si ja no queda primer ja necessitaria que quedés segon i que Rosberg quedés setè o pitjor. Llavors té dues estratègies possibles, una és anar a guanyar i que passi el que pugui ser possible, o sigui, mai se sap i si no, tu dius jo ja he complert perquè... Sense especular. Sí, o sigui, si queda primer i no pot guanyar el Mundial, ell ha complert, ell ha quedat primer, no podia fer res més. I la segona estratègia, coneixent a Hamilton és possible, seria no només anar a buscar la primera posició, sinó també intentar buscar algun tipus de barulla perquè Rosberg no pugui quedar en aquesta quarta posició que necessita, no, aquesta tercera si ell queda primer, però jo diria que sent companys d'equip, tot i que no es portin gaire bé, les normes de l'escuderia seran aneu a córrer, aneu a quedar el millor i esperem que no hi hagi gaire embolic.
A quina hora? A quina hora és la cursa? És a la tarda, diria que a les 8 de la tarda, perquè es fa de nit a Abu Dhabi, és un circuit molt bonic, i tot i que ha sigut a base de molts dòlars i li ha tret a Brasil el privilegi de ser l'últim circuit, és un circuit molt bonic. Molt bé, Lluís, perfecte aquesta càpsula. Voleu afegir alguna cosa per acabar comentant relacionat amb això i per acabar el programa? Jo anava a afegir que, evidentment, Rosberg és el que has dit, té totes les de guanyar, i que amb un Mercedes pot ser tot el conservador que vulgui, que el podi té gairebé A mig cas pot quedar segon perfecte. Sí. Alguna cosa per acabar ja? No? Molt bé, doncs ens trobem en una setmana ja amb la tertúlia 98 Esport 99. Gràcies a tothom.